Abans que res, i després presentarem, però saludar a la senyora rectora Maria Vicenta Mestre. Gràcies per estar aquí. També a la Carme, la doctora Carme Gregori, també per ser, gràcies per ser avui aquí. I saludar molt especialment també a l'Ariadna Puigener, directora de l'àrea d'universitats, responsable en definitiva de les jornades. Jo sóc en Francesc Cerés, el nou director de l'Institut Ramon Llull. Dir-vos que per a mi és un veritable honor ser avui aquí inaugurant aquestes jornades, pel que signifiquen per la nostra cultura, pel que signifiquen per la nostra institució, però també pel que significa l'acte de poder estar fent aquestes jornades amb els nostres germans de València. Això és importantíssim per a nosaltres, tenint en compte que les jornades internacionals de professorat de català es fan en una universitat diferent cada any, el que passa que és el segon any perquè s'havien hagut de fer ja l'any passat, però a causa de la pandèmia, doncs la repetim. I assenyalen també un repte i un deute futur, que és fer-les presencialment. Tinc moltes ganes de venir-les a fer aquestes jornades. Penso que en tenim tots moltes ganes de fer-ho presencialment, però per part meva, ho he de dir, després d'haver participat com a director de l'àrea de creació a les jornades que vam fer a Balears, tinc moltes ganes de poder-les fer a València. Ens avancem a la celebració de l'any fuster amb una conferència avui de la doctora Carme Gregori, que la veritat és que em ve molt, molt, molt de gust sentir per l'admiració que tinc per en Joan Fuster, un assagista que ens ha marcat a tots els escriptors en català, però que encara més ens ha marcat si venim de la franja i hem pogut sentir característiques socials, culturals i fins i tot personals molt, molt similars a les del País Valencià. Les jornades pretenen ser un lloc de trobada, volen ser un lloc de trobada, un lloc d'intercanvi d'experiències i un espai d'innovació, però també de motivació i d'il·lusió. Per a nosaltres és un moment molt important, molt, molt important, molt important. És un moment molt important perquè marquen també la continuïtat d'una tasca que es ve desenvolupant des de fa molts anys. I això en un país, el nostre, en un país cultural, el nostre, que té tantes discontinuïtats temporals, històriques i geogràfiques, és importantíssim. De vegades no tenim en compte el que significa fer aniversaris, complir anys en el nostre territori, perquè ho donem per descomptat, però no ha estat una tasca fàcil per a moltes generacions al llarg de la història. Per això és importantíssim fer un any més. Fer un any més reconeixent en aquesta tradició els professionals, els professors que ho deixen i els que s'incorporen. Una abraçada i l'agraïment més immens als que ja no hi seran l'any que ve i una benvinguda molt, molt, molt càlida als que s'incorporen. Tots heu fet una tasca i les que fareu una tasca impressionant. Tenim professors, i això ens enorgulleix, de tots els territoris. Tenim professors del País Valencià, tenim professors de les Balears, tenim professors del Principat. Ara no sabria decidir si hi ha algun de la Franja, potser l'Ariadna després ens ho comentarà, o de la Catalunya Nord, però estic segur que és qüestió de temps i estic segur que és qüestió també de que es vagi incorporant tot el domini lingüístic també al nostre territori, que és el món. El territori de Llull és el món. Per a nosaltres la importància de la xarxa és fonamental, la col·laboració amb les diferents universitats, també a l'hora de difondre tot el contingut d'allò que és la nostra cultura, una xarxa que té 150 universitats, 90 amb docència finançada per l'Institut Ramon Llull, i es vol dir que a les jornades hi haurà prop d'un centenar de professors. Tot això per dir-vos que el projecte continua viu, que és un projecte que volem ampliar, que és un projecte que volem millorar. És un projecte que és bàsic per al desenvolupament de l'Institut Ramon Llull. Hem de saber com li donem unes característiques noves, com li donem ales i com fem que la recerca, la docència, no tan sols de la llengua, que també, vull dir, conservant el que s'ha fet molt bé, sinó d'allò que és la cultura, d'allò que són els estudis culturals, d'allò que ens fa específics a nosaltres com a institució en contacte amb universitats com la València, allò que ens fa específics, allò que ens fa especials al món, com ho podem transmetre
a la resta d'universitats i a la resta d'estudiosos i a la resta de gent que creu que la biodiversitat també és cultural i que és un valor a preservar. Dit això, m'agradaria que la senyora rectora, Maria Vicenta Mestre, ens adrecés unes paraules, perquè per a nosaltres és important saber quin és aquest diàleg, quin és l'intercanvi i quin són finalment el missatge que podem donar tots plegats. Moltes gràcies per ser avui aquí, Maria Vicenta. Tot per vostè. Pues una gran satisfacció per a mi compartir aquest acte amb vosaltres. Director de l'Institut Ramon Llull, professores i professors, amigues i amics. Molt bona vesprada a totes i a tots. Voldria començar donant-vos la benvinguda, encara que virtualment, com ja fa un moment, a la nostra i la vostra universitat, la Universitat de València, on ens agradaria que estiguéreu, però este any tampoc serà possible per segon any consecutiu. Ens agradaria veritablement que poguereu visitar el nostre campus de Blasco Ibáñez, l'excel·lent Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, l'aula magna del nostre meravellós edifici històric de la nau de finals del segle XV i fins i tot l'actual seu de l'edifici de rectorat, monument d'interès local que data de principis del segle XX. I és que la pandèmia ens continua impedint celebrar aquest tipus d'actes i jornades com més ens agrada a nosaltres, a la nostra cultura, en contacte directe amb les persones, repartint afecte, escenificant el respecte i l'admiració que ens professem. Tanmateix, és un gust per a mi participar en aquesta obertura que dona inici a una setmana de conferències, de debats, de reunions destinades a enfortir la llengua catalana, eixa a què a la meva terra anomenem València. Els que no concebem el món sinó a partir del nostre idioma propi, us devem molt. I ens correspon ajudar, col·laborar, a suportar els principis que així transmeteu. Perquè estic segura que molts, com jo, no podeu dir t'estime de tot cor si no és en la nostra llengua. Estic segura que no podeu parlar amb els vostres familiars més propers si no és amb la llengua que heu emprat sempre, en la qual us sentiu més còmodes, en la qual de veritat som nosaltres mateixos. El català, el valencià, és una llengua ben, ben viva. A la Universitat de València és la llengua vehicular per defecte i, excepte causa justificada, es fa servir en totes les comunicacions, tant internes com institucionals, a les aules i als despatxos, a les reunions privades i als actes públics. És evident que la situació idiomàtica a Catalunya i al País Valencià no és la mateixa. Per explicar aquesta diferència hem d'al·ludir a la complexa realitat valenciana, caracteritzada per una diversitat social i política, un tret que ens fa sentir ben orgullosos, que té una explicació històrica que donaria per omplir totes les conferències d'aquests 4 dies. Però també hi han influït de manera determinant dècades de governs amb estratègies divergents en un territori i en un altre. Durant massa temps, a la meva terra, la llengua ha estat una arma política utilitzada de manera lamentable per a desqualificar, per a estigmatitzar, per a parlar de traïció fins i tot. Fixeu-vos en la paradoxa per acusar a qui la utilitzava de poc valencià. Enguany celebrem la número 35, un número tan gran que fa que tots els involucrats mereixeu tant la meva felicitació com l'encoratjament per seguir amb aquesta iniciativa per molts anys més. Apenes havien passat uns anys des que acabà la tristament coneguda Batalla de València, quan es va celebrar la primera edició d'aquestes jornades. Però, afortunadament, la realitat social i política de la meva terra és ben distinta respecte a la d'aquells anys. M'agrada pensar que aquesta època tan dura ha passat ja, que ens trobem en una etapa en què tothom entén que fer servir la llengua no significa cap barrera, que parlar-la no és una frivolitat, que no és una curiositat local, sinó un tret distintiu fonamental de la nostra societat i de la nostra cultura. Un instrument sense el qual no podem ni volem viure. Per això crec que la llarga feina que l'Institut Ramon Llull ha dut a terme
una feina encomiable, una llavor en la qual és un orgull que pugui comptar entre els seus col·laboradors amb la Universitat de València. La tasca que dugu a terme de formació de professores i professors, és a dir, de les persones encarregades d'ensenyar a d'altres com es parla una llengua, però també ensenyar com valorar-la i estimar-la. Aquesta tasca marcarà el futur de l'idioma i a la resta ens correspon animar-vos i recordar-vos que la funció pedagògica que desenvolupeu té efectes molt positius en la nostra societat. En veure el programa, uno no pot sinó celebrar la diversitat d'aquestes jornades. Diversitat que conciten a professors i professores per tot arreu, que parlen tant de la ironia John Fuster com de l'impacte Rosalia, que s'ocupen tant del registre col·loquial com dels aspectes més formals del llenguatge, que introduïixen una perspectiva de gènere en la llengua que és fonamental avui en dia, que utilitzen el joc com una eina d'ensenyament, que demostren, en definitiva, que la nostra llengua està més viva que mai. Per això vull insistir en l'orgull que suposa per a mi que la Universitat de València forme part d'esta entesa amb l'Institut Ramon Llull. El mateix orgull que em fa participar en l'obertura de les jornades i que també que la professora Carme Gregori estiga a càrrec de la conferència inaugural. Agrair sincerament a Francesc Serés la seva invitació i a totes i a tots vosaltres la vostra implicació en la vostra formació i la de les generacions vinents. Espero que l'any que ve, esta vegada sí, com us deia abans, puguem veure's i veure's les cares. Una xicoteta però gran diferència per a nosaltres, tant per la funció comunicativa com també per a la funció afectiva que tant trobem a faltar. Enhorabona a totes i a tots per el vostre treball, per les vostres iniciatives i per la vostra implicació en la nostra llengua. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, rectora. Estic segur que si féssim bona la tesi aquella de que el llenguatge és una casa i que el llenguatge és un acolliment, el seu discurs crec que ens ha fet sentir a tots confortablement acollits. És a dir, és un veritable honor sentir aquestes paraules que agermanen cultura, que agermanen territori i que agermanen també el passat, el present i el futur. A mi, la veritat, sentir-la m'ha reportat els millors moments culturals que em sembla que podem compartir. Moments culturals, i ho enllaço amb la presentació de la doctora Carme Gregori, que ha estudiat molt bé i que ens en parlarà avui una mica. La doctora Carme Gregori, Carme, m'hauràs de perdonar, però ho tinc apuntat aquí perquè ja no em dóna per recordar de tantes coses, hauràs de perdonar. És professora titular del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València, membre de l'Institut Universitari de Filologia Valenciana i membre corresponent de la Reial Acadèmia de les Bones Lletres. M'agradaria descriure tot el currículum. És llarguíssim, és tot d'una qualitat enorme. I quan parla d'investigadora, estic segur que el que ens dirà de Joan Fuster farà honor a tot el que diu aquest paper, que no us penso llegir perquè em sembla que ella ho explicarà molt millor amb la seva conferència. Sí que us volia dir que ens avancem una mica a aquest homenatge de Joan Fuster, que coincidirà també amb el 20è aniversari de l'Institut Ramon Llull. Estic pensant aviam si això significa alguna cosa en termes cabalístics, Carme i rectora, és a dir, tant de bo sigui així. Però no volia deixar l'ocasió de desmentar tot el que Fuster ha significat per a nosaltres, els altres valencians, per a tota aquella gent catalanoparlant que no és nascuda al País Valencià i que s'ha format també a través d'una crítica cultural que en aquell moment no estava feta i que Fuster va començar, no diré de zero, però molt, molt gaire, a nivells molt baixos, que va ser capaç de reconstruir i que va ser capaç de donar-nos-ho com un llegat perquè pensem sobre nosaltres mateixos, perquè pensem molt críticament
i quan dic críticament no dic en termes de denostar-nos, sinó en termes de reconstrucció, en termes de reconstrucció crítica sobre la nostra identitat, sobre una identitat permeable, porosa, però una identitat també que es vol sentir pròpia en el món i que vol aportar coses a les altres cultures. L'obra de Fuster és inabastable. Parlàvem abans amb la Carme Gregori, és un mapa del nostre... Jo crec que és una cosa així com... Penso que Pla ens va cartografiar l'ànima. Crec que Joan Fuster ens va cartografiar el pensament. No en va, eren persones molt, molt properes l'una i l'altra i em sembla que podríem trobar moltes línies de continuïtat, Carme? Uh-huh. Avui la Carme ens parlarà d'un fragment, d'una part que jo penso que és fonamental en la seva obra. Ella ho explicarà millor que jo, però és interessantíssim veure com en els seus dietaris, amb els seus pensaments, podem trobar aquests aforismes que després ell recull en un lloc i que deixa, diguéssim, en un sol espai. Moltes gràcies, Carme, per haver acceptat. És un plaer i endavant amb la conferència. Gràcies.